El meu equip ideal. Quin és el meu equip ideal? Digueu-me un moment, com seria la gent, i això també era una pregunta oberta, també pels dels Teams, com és la gent que vull tenir al voltant? Quines qualitats tenen? I m'atrevo a lançar la primera idea. Vull gent amb bon humor, que aquest any ens fa falta molt bon humor. Com ha de ser la gent que vull al meu voltant? Motivada. Gente que me apoye. Perdó, què més? Gent amable. Els del Teams. Gent positiva, sobretot. Humana. Com? Que no siguin felicitat falsa, això és veritat, la gent transparent, honesta, no volem la gent que realment es mostra com és. Gent optimista. Gent amb la que puguis tenir reflexions constructives, no ens agrada la gent superficial moltes vegades, volem gent que puguem parlar i compartir les nostres preocupacions, gent que ens escolti.